El món de les nines, per mi, és un món molt especial. És un món en el que tota la meva creativitat eh, es desmarca en, en cada àrea creativa, com seria escriure, pintar, cosir, dissenyar... I doncs aquesta setmana, fa unes setmanes, he, he fet aquesta, aquesta caseta i la volia compartir. És tota una caseta feta de coses reciclades i hi viu una rateta. Aquí la podeu veure. És una rateta que viu aquest duplex. Aquí té el menjador, els taburets, aquí té un armari, té un quadre a la finestra i aquí dalt li he fet... Ui! Li he fet un llit i el seu calaixet. I doncs per per un nen, una nena, doncs jugar amb això és superdivertit. I no he fet tantes, tantes casetes de ratetes. Segur que moltes nenes i nens d'aquí de, del Berguedà tenen la meva caseta de nines, perquè les faig en casetes en capses petitones, capses petitones que es tanquen i la poden endur on vulguin, i de vegades li poso un assa per, per portar i això i doncs sé que hi ha molts nens i nenes que tenen les meves cases de ratetes. Des d'aquí us envio una abraçada. I avui us volia portar els vestits que fa ma mare, perquè si jo sé cosir una mica i faig tot això, ma mare és la reina de les cosidores. Mireu quina cosa. No sé si ho podeu apreciar des d'allà, però és, és un és un vestit fet com si fos un vestit d'humà, però en miniatura. I està tot cosit, té el seu forro. I us voldré ensenyar els models que ha fet. Aquest, aquest, aquest i aquest. Pues avui us volia explicar una història. És una història que m'explicava la meva àvia fa molts i molts anys, perquè, com hem dit abans, mai plou al gust de tothom. I aquesta història va d'un avi, un net i un ruc. Hi havia una vegada un avi amb el seu net que anaven de poble en poble, anaven a repartir coses, i portaven un ruc per viatjar. Aleshores, l'avi anava amunt del ruc i el net anava acompanyant-lo a baix, caminant amb el ruc. I caminaven i caminaven fins al poble que van arribar. I quan van arribar al poble, unes senyores van començar a criticar. Però què fa aquest senyor? Aquí pujat el ruc i el pobre nen al terra, caminant. Però què no té cor aquest senyor? Mare meva, com està el pati? Aleshores, quan se'n van anar cap a un altre poble, a l'avi va pensar, posaré el net a sobre del ruc i jo aniré caminant, així ningú dirà res. Van anar amb el ruc caminant fins a l'altre poble. I a l'altre poble, uns senyors van començar a dir, Déu meu, què fa aquest nen que té tota la, té tota la joventut i la força a sobre del ruc? I aquest senyor, i aquest senyor, que és tan vell, va caminant. Però quina bogeria, què és això? A la via no sabia què fer. Doncs va pensar, mira, al pròxim poble posanirem pues anirem el nen i jo amunt del ruc. I ja he dit i fet, es van posar el nen, el net i l'avi a sobre del ruc i van anar cap al pròxim poble. I en arribar al poble, un senyor va començar a criticar. Però què és això, pobre ruc? pobre ruc, però què és això? Els dos es del ruc. Però no teniu cor? Pobre ruc! A la via no sabia ni què fer ni què no fer, perquè, clar, ens va pensar el pròxim poble, va, quan va anar al pròxim poble, doncs el ruc anava caminant sol i a l'avi i el net doncs, també caminen. I quan van arribar al poble, unes senyores van començar a criticar però que tonteria que és això, tenint un ruc i els dos van caminant. Vaya, vaya, vaya tonteria. Aleshores, l'avi va comprendre una cosa, i és que no faria cas de ningú més a la vida, perquè, perquè si feia d'una manera, li criticaven unes persones, si feia d'una altra, unes altres persones ho veien malament. Doncs, què tal si fem el que tenim que fer nosaltres, que tenim el nostre seny, perquè cadascú té el seu seny, i deixem de criticar els altres. Perquè criticar, moltes vegades jo penso, les persones que tenen tant de temps de criticar, poder estar massa avorrits. No? I, i, ser, I jutjar els demés, de vegades és una mica de prepotència. Doncs aquest conte sempre m'ha ajudat a a ser una mica equilibrada en això. Sí que tinc els meus pensaments, sí que tinc el meu jutge... Sí que jutjo, però a dins meu. Intento no, no jutjar davant de ningú, ni criticar. De vegades em surt natural perquè soc humana, i m'equivoco. Però aquest conte em va ensenyar molt, i des d'aquí a l'àvia Filomena, un petó, que sempre ens explicava contes i ens cosia i ens va ensenyar a cosir. I ara, un missatget, perquè ve carnaval! Aquest cap de setmana tenim un cap de setmana molt divertit i desitjo que tingueu un carnaval super, super xulo. I des d'aquí, des de Televisió de Porreig, us, us demanem, a veure si és possible, que ens feu alguna foto xula d'alguna comparsa o del teu traje, el que vulguis, algunes fotos divertides del carnaval, d'aquí de, de Porreig i, de, i del dels, de les ciutats del i que ens pugueu passar la, alguna foto divertida, si us sembla bé. Mm, bon carnaval!